València, en un momentet, vist cap a Frankfurt. Ja vos contaré com és un aeroport internacional. Milers i milers de persones passen per ací, més o menys uns 500 vols diaris. Bé, anem allà. Bé, al final ja estic ací a Nova Delhi, ja he arribat, ací hi ha molta gent. Això és molt gran. Però bueno, cada un porta la seva marxeta, van tots contents. I'm going to have a plátano. Thank you very much. Así vienen coches por todos los puertos. En cuanto al despiten un poco. Se enganchen. La pena, madre, que enchafen. Que enchafen. Eso es. Así están todo el rato pitando. La pena negra. Yo, eso, la verdad es que... Venga, salgo. Això és, estem en Nova Delhi, els cotxes ja vegeu que van per tots els puestos. I així el més listo és el que se salva. Hi! Així estic jo, en un jardí, un poc contentet. La mare que va, que no veig res. Very, very beautiful. La veritat és que m'acaba de pegar una dinarà d'estes de Padre Senyor Mío. Molt xulot, tot, molt, molt. Així un jardinet. I li ha dit a l'home que d'ací una hora torna per mi. La veritat és que, jo què sé, això és patir. Jo crec que està creixent el monyo a poc a poc, no? Bueno, si no està creixent-me a fer la mà. Enjoy! Hola, companys. Això és com si fos el Taj Mahal de la Nova Delhi. Això està així ple de gent. La veritat és que... n'hi ha un respecte, la gent va caminant, va a un costat, va a l'altre. S'ho passen bé. Moltes parelles, les parelles i les xiques superjoves. Però fa una calor de mil demonis, porto la camisa tota xorrant. Però bueno, divertit. Este Taj Mahal queda molt bé en el reflexe que té sobre l'aigua. La veritat és que és molt curiós.